CaixaBank us ofereix aquest programa. No som només un banc, som CaixaBank. Bon vespre, benvinguts a l'illa de Robinson. Una piulada a Twitter va iniciar una bola de neu que ha acabat esdevenint tot un moviment amb l'etiqueta Nous Republicans. En formen prop d'un centenar de persones que han apostat per la República Catalana en el transcurs de l'últim any per diverses raons que expliquen en aquesta xarxa social. Ara preparen un llibre per Sant Jordi que recull aquestes piulades. En parlarem a la primera part del programa amb un dels seus impulsors, Joan Canadell, i amb 4 d'aquests nous republicans, la Sandra, la Natàlia, l'Àngels i el Claudio, que ens explicaran els motius que els han portat a defensar finalment una república catalana. I ja a la segona part, amb el format habitual de la tertúlia, repassarem l'actualitat d'avui. Entre d'altres temes, la declaració de l'exdiputada de la CUP, Mireia Boya, al Suprem. El jutge Llarena l'ha deixat en llibertat sense mesures cautelars. I també els 2 anys sense Muriel Casals, que arriben en un moment complicat per la unitat independentista que ella tant va ajudar a cohesionar. Veurem el vídeo homenatge que ha publicat Òmnium Cultural a les xarxes i la carta que li ha dedicat Jordi Cuixart des de la presó, on demana que les forces sobiranistes assumeixin la responsabilitat que els ha donat les urnes. 121 dies fa que el president d'Òmnium i Jordi Sánchez són a la presó de Soto del Real i 104 que hi va entrar el vicepresident Junqueras i el conseller Forn. Al sortir del Suprem, Mireia Boya deia aquest migdia que no està satisfeta perquè encara hi ha 4 presos que estan segrestats per l'estat espanyol. Nosaltres tampoc estem satisfets, els volem a casa. Comencem l'illa. CaixaBank us ha ofert aquest programa. No som només un banc, som CaixaBank. Yo creo que lo que están ofreciendo ustedes es lo más parecido que se pueda imaginar a la isla de Robinson Crusoe. Avui, a la primera part del programa, volem parlar d'aquest fenomen de Twitter que és Nous Republicans. Per això, a la taula vermella de l'illa de Robinson ens acompanyen 4 nous republicans. La Sandra Gómez, bon vespre. El Claudio Madrid, la Natàlia Martínez i l'Àngels Castro. Moltes gràcies als 4 per visitar avui l'illa de Robinson. I també el Joan Canadell, és empresari, cofundador del Cercle Català de Negocis, tertulià habitual també de l'illa de Robinson i també impulsor de Nous Republicans. Sí, molt bé. Què és Nous Republicans, d'on surt i com comença tot plegat? Bé, això, com has dit tu, és una iniciativa que apareix a Twitter a través d'un parell de piulades que jo llegeixo de gent que explica el seu testimoni de que feia uns mesos no era independentista o no era republicà i que de cop i volta, pels fets de l'1 d'octubre i pels fets que van passar al nostre país els darrers mesos, doncs que han fet el canvi. Llavors allò em fa pensar que si això aconseguim que molta més gent ho expliqui, doncs pot ser molt bo justament per convèncer a més nous republicans. I faig una piulada explicant això. Dic que estaria bé que féssim això. I la sorpresa és que de cop i volta em comencen a ploure gent que explica que està en aquest punt. Jo em pensava que serien pocs, però en pocs dies en van apareixent i encara ara, aquesta setmana n'han sortit 2 o 3 de nous. Vull dir que segur que n'hi ha molts més. I per tant hi ha gent que també té ganes d'explicar-ho, no? Aquesta és la clau. Jo crec que el fet que surtin dels primers i ho expliquin fa que molts d'altres es contagin amb aquestes ganes d'explicar el seu relat. I segurament hi ha més gent que no ho fa per por o perquè, simplement perquè la gent que no s'ha acostumat a explicar la seva vida li costa. Però aquest grup, que evidentment avui n'hi ha 4 aquí, però que en són molts més, està disposat o ha demostrat que vol explicar el que ha viscut i a més són testimonis que la majoria de nosaltres ens han fet plorar. És a dir, tots nosaltres hem passat dies plorant, escoltant els altres com explicaven el seu testimoni. Doncs repassem els testimonis que tenim aquí, 4 nous republicans. Comencem amb la Sandra Gómez. Tu expliques en el fil que nunca m'he sentido catalana i sí espanyola, no? D'alguna manera no havies tingut mai o no has tingut mai un sentiment de catalanitat. Expliques que havies votat al Partit Popular a l'inici, el 2015 a Ciutadans, i fa poc temps, en aquests darrers mesos, hi ha un canvi, no? I sobretot té a veure amb l'1 d'octubre. Situa'ns una mica la teva història. Bueno, jo votava al PP perquè la meva família votava al PP, em deixava portar, i després va haver un moment que vaig passar de la política. Tot era el mateix i
fins que va sortir el tema de l'independentisme, que em va començar a interessar més. I clar, em vaig informar pels medis de comunicació espanyols. I què vaig fer? Doncs votar Ciutadans. Estem parlant 2012, 2013, 2014, el 2015 arriben les eleccions del 27 de setembre i votes a Ciutadans, que situes d'alguna manera com el partit del no a la independència. No a la independència. En aquell moment ho tenies claríssim, podríem dir, no? Què passa l'1 d'octubre exactament, no? Perquè l'1 d'octubre és un detonant que et fa a tu variar d'alguna manera el teu punt de vista. Doncs va ser al matí quan vaig posar la tele i vaig veure tot el que estava passant. És el que em va fer canviar. Em va fer un clic. La violència... Clar, és que la gent allí només estava defendent unes urnes amb el seu cos i la violència va ser per mi i els meus fills també, el que preguntant-me per què els hi pagaven. I clar, dir-los que és que volien votar i l'Estat no els hi deixava i deia, i per votar els hi peguen? Els arguments costa aquí de trobar-los. Clar, i aleshores et dones compte que és que no s'hi val tot per la unitat d'Espanya. Jo crec que s'ha traspassat una línia. I aquí és on vaig fer el clic i això... I em vaig donar compte que, clar, la gent que defenia unes urnes, uns ideals, em vaig donar compte que estaven defenent alguna cosa que era bo pels ciutadans i molt dolent per l'Estat. I això és el que em va fer pensar i intentar saber què era el que defenien, perquè jo no tenia ni idea què definien, i començar a informar-me. I aquell dia vaig anar a votar per solidaritat amb aquesta gent i... perquè és que no podia permetre això. L'octubre al final també vas a votar. Sí, vaig anar a votar. Sí. Anem al Claudio Madrid. Tu arribes a Catalunya, si no vaig errat, no sé si em sembla que ho explicaves també en aquest fil de Twitter, el 2009, amb 13 anys, del Perú. Sí, Però podríem dir d'alguna manera que el nou republicà, en aquests darrers mesos, no ets ben bé tu, perquè tu ets nou republicà, però de fa una mica més. En tot cas, qui és la nova republicana potser és la teva mare, no? Situa'ns una mica, explica'ns una mica la teva història. Clar, jo vinc, com has dit molt bé, vinc del Perú, jo vaig arribar el 2009 i llavors tenia aquesta mentalitat de fer un país nou a Catalunya, no? Llavors, quan vaig arribar aquí a Catalunya no en sabia res, o sigui, no sabia que parlaven català i llavors vaig créixer amb els valors que tenen aquí. I, per tant, vaig fer aquest pas de canviar el xip quan vaig estar al batxillerat. Llavors, al batxillerat tenia companys, com ja heu vist al fill, tenia companys que parlaven sobre la independència, però que a mi tampoc no tenia molta curiositat. Però llavors vaig veure a les notícies del govern espanyol que deia això dels catalans, de Catalunya, i jo crec que tot això era mentida perquè jo estava visquent aquí. I llavors jo podia comprovar això de les mentides que diuen i que estan dient encara. Tu en el fil expliques, nunca fui adoctrinado, como dicen algunos, ¿no? Claro, exactamente. Cuando veo gente decir esto me indigna mucho porque no es verdad. Clar. D'alguna manera tu t'espaviles també per conèixer la situació del país i parles amb gent independentista i no independentista i et situes. Clar, jo quan vaig arribar vaig parlar amb aquests dos bàndols i vaig fer les meves pròpies conclusions. A la consulta del 9-N tu ja votes que sí, i, a més, ets militant o et fas militant de les Joventuts d'Esquerra? Jo vaig votar el 9-N pensant, vaig veure un vídeo sobre l'economia, de comparar amb tot el que s'havia fet a Catalunya i Madrid, i llavors vaig comparar i vaig treure conclusions, i això em va animar a anar a votar el 9-N, que va ser les primeres eleccions que vaig anar a votar. I molt bé, o sigui, va ser una jornada tranquil·la, molt pacífica, i molt bé. I em va fer molta il·lusió perquè va ser les primeres
I les primeres en què em vaig participar en la autodeterminació de Catalunya. Quan parlem de nous republicans, ho situem més amb l'últim any o els darrers mesos, no? Clar, el teu cas és una mica abans, però en canvi la teva mare, també ho expliques en el fil, que ella sí que la podem considerar, no? Quan parlem de nous republicans, de que és més recent, no? Els darrers mesos també, no sé si l'1 d'octubre o quin és el moment en què ella també fa un canvi amb això. Clar, el punt detonant, per dir alguna cosa, és el 1 d'octubre, perquè jo crec que la seva opinió va d'acord amb el que ha dit Sandra, i llavors crec que tant ella com jo pensem que el govern espanyol ha fet malament enviar policies per no fer aquest referèndum, que per mi és legal, és un dret que tenim els ciutadans del món i principalment d'aquí de Catalunya, en anar a votar i expressar la teva opinió respecte a un tema molt important com és la independència d'un estat, que en aquest cas és el Catalunya. I llavors vam veure que la policia va fer el que va fer i va canviar d'opinió radicalment. O sigui, ella no estava, diguéssim, amb el tema independentista, no estava d'acord amb que es fes un nou estat aquí a Catalunya, una república. Clar, fins a aquest moment ella no estava d'acord. No hi estava d'acord perquè tampoc tenia prou informació. O sigui, la informació que rebia era dels mitjans de comunicació, de la premsa, i clar, s'ho va creure, i llavors des del 1 d'octubre ja parlem de la política, ja parlem de tot el que és la situació actual de Catalunya, i bé, sí. Dius que hi ha una conversa molt emotiva també, que surt precisament en el fil de Twitter, on expliques que ella et diu «Hoy votaré a favor de la República el dia 21 de desembre porque es el futuro y sé que tu futuro está aquí», no? Va dir. Sí, exactament. Sí, el 21 de desembre van votar a Esquerra Republicana i era una de les converses abans d'anar a votar, no? En plan, bueno, tu què pienses i tal. I em va dir aquestes paraules que sempre em recordaré amb molt de carinyo perquè em va canviar també, o sigui, la seva visió i també a mi. Anem a la Natàlia Martínez. Clar, aquí sou 4 nous republicans que també cada cas és molt diferent un de l'altre. Crec que això també ajuda a entendre que és molt transversal aquest fet i que en els fils de Twitter es veuen casos realment molt diferents. En el cas de la Natàlia, tu ets de Banyoles. Sí. I d'alguna manera en els darrers mesos has passat de defensar la unitat d'Espanya a defensar la República Catalana, no? Aquest canvi, quan passa això, no? Bé, tot comença a partir dels atemptats que van passar l'any passat a Barcelona, i va ser quan em vaig donar compte que els Mossos no tenen accés a la informació a nivell de terrorisme. Per mi això em xoca moltíssim, perquè si els Mossos són la policia a nivell territorial nostre i vellen per la nostra seguretat, no entenc per què ells no poden accedir i tenir aquesta informació per la nostra seguretat. Bé, aquí començo jo a descarregar-me Twitter, a seguir televisió, ràdio, no ho havia fet mai, de fet no havia escoltat mai les notícies, i a partir d'aquí començo a informar-me. En 48 hores es desarticula la cèdula i no hi ha cap reconeixement públic per part del govern espanyol reconeixent la feina feta per part dels Mossos, i em sembla que inclús és una mica discriminatori aquesta situació. I llavors, a partir d'aquí, segueixo informant-me fins avui. Sí que és cert que jo seguia tots els mitjans de comunicació a nivell espanyol. Me'n dono compte que hi ha una manipulació brutal a nivell dels mitjans de comunicació. Bé, a partir d'aquí vaig seguint i vaig fent jo mateixa una bola, sumant coses i aprenent de tothom, perquè fins ara jo defensava la unitat d'Espanya i arrel de moltes situacions me n'adono compte, entenc el moviment independentista que hi ha hagut fins ara. Sí? Clar, tu, sent de Banyoles, possiblement, no sé quin era el teu entorn, però podries tenir un entorn certament independentista, molt catalanista... Tot el meu entorn directe és independentista, ho ha sigut des de fa molts anys, ja dels estatuts, etc. Però per tant, tu estaves en un entorn on tu et resisties una mica perquè tu defensaves una altra història. Sí, exacte. Jo pensava que hi haurien altres solucions a nivell espanyol, que es podria arreglar tot, però aprens que hi ha
des del moment que no hi ha una separació de poders, almenys no hi és des del moment que tenim presos polítics, perquè per mi ho són, Recordem que, clar, el pres polític Joaquim Forn és un de... Bé, és el que estava al capdavant del Departament d'Interior amb els atemptats del 17 d'agost, i el major Trapero, que està ara sent encausat també a l'Audiència Nacional, està fent tasques administratives. Exacte. Anem amb l'Àngels Castro, que també ens acompanya avui. Ets de Blanes? Sí, ara estic visquent a Blanes. Estàs visquent a Blanes. Explica'ns una mica quina és la teva història, perquè tu tampoc havies, d'alguna manera, simpatitzat del tot amb el moviment independentista. Tu el que volies, d'alguna manera, veient el fil també, veient el que explicaves, era canviar Espanya, que a Espanya hi pugui existir una república, i d'alguna manera fas el pas com que no veus possible això i que, en canvi, sí que creus que Catalunya ha d'anar fent la seva. Com és això? Com funciona? De fet, jo passava del tot de la política. Si jo havia estat a política de jove, em vaig desenganyar molt i vaig passar a la política veient que tot eren mentiders, agafats a la cadira i de portes giratòries. La veritat és que no ho suportava. Aleshores, absolutament allunyar de la política, sense tenir contacte amb mitjans de comunicació, perquè penso que són el que més contaminen i manipulen la informació de la gent, fins al 17 d'agost. El 17 d'agost, quan hi ha l'atemptat, alguna cosa no em quadra des del 17 i els dies posteriors. I sobretot quan surt que el CNI estava pagant l'imam de Ripoll que fa l'atemptat, no? I començo a veure coses rares i dic, ja hi som, com als anys 70, bandera falsa. I el primer que em va venir al cap va ser això és bandera falsa. Tot i així, amb la pena i el disgust i la ràbia de com van anar les coses, jo continuo apartada, no? Fins al 20 de setembre. El 20 de setembre jo rebo un WhatsApp que em diu posa TV3 i fes-te un Twitter. Feina vaig tenir perquè la tele no la tenia ni configurada, no és la meva pantalla de l'ordinador. I sí, vaig posar TV3 i em van dir fes-te un Twitter per estar informada i començo... Macrooperació de la policia i la Guàrdia Civil, detencions dels càrrecs del govern de la Generalitat, concentracions a les seus. Exacte. Llavors aquí, el meu clic va ser aquí. Vaig dir, no, això no. Fins aquí hem arribat. Aleshores, quan em començo a informar, començo a veure, això, comencen a tenir càrrecs, el que estaven fent els consellers, el que estava fent el president, començo a informar-me, vinga, o sigui, una quantitat d'informació increïble per dir per aquí no s'ha d'anar. Llavors és quan ja em començo a involucrar. Vaig a defensar l'escola l'1 d'octubre, m'hi passo tot el dia, voto i voto. Sí, jo vull una república. I el que m'ha fet també aquest canvi és els governants que tenim d'una banda i d'una altra. I els d'aquí es fan estimar. Han defensat fins a les últimes conseqüències el que el poble ha votat i el que volem i el que estem disposats a defensar, no? I això, és com estem ara. O sigui, jo em dic nova republicana, però seria nova involucrada o nova activista amb aquest tema. Aquí encaixa també amb la Natàlia, que també deia que tampoc estava gaire informada i que és en aquest moment que hi ha un canvi de xip i que diu, alerta, aquí val la pena que ens informem, ens empapem i ens puguem situar una mica millor, com a persona també política, que d'alguna manera també val la pena que tots ho puguem ser. Us ho pregunto ara als quatre, com descobriu aquest perfil, aquesta etiqueta, aquest hashtag de Nous Republicans i per què decidiu entrar-hi i escriure el fil explicant una mica aquesta història? Doncs per en Joan, bàsicament, va fer una piulada, el seguíem, crec que tots feia temps, i ens va fer una pregunta, qui creu que és nou republicà i qui vol... I aquí va començar, ens vam anar ficant, perquè de fet no ens coneixíem de res, cap ni un. Jo sé que vaig escriure i em va posar... Vols entrar en un grup que volem fer de Nous Republicans? Una cosa així directament, saps? Genial. Jo ja el seguia també i li vaig dir sí, clar. I aquí va començar tota aquesta bola de neu. Aquest projecte. Jo me'n recordo del dia, estava al cotxe i vaig llegir la piulada del Joan i li vaig contestar i li vaig dir sí, el dia 1 d'octubre, cops de porra. I aleshores em va escriure que si volia ficar-me en un grup de nous republicans i explicar les nostres experiències, fer fils.
I jo li vaig dir, vinga, va, doncs sí. Si veig que no, doncs surto i ja està. De moment no només no has sortit, sinó que a més avui estàs aquí. Sí, i li agraeixo moltíssim. Que guai, sí. Vosaltres ara aneu seguint, també ho deia el Joan, ara aquesta setmana 3 o 4 fils més explicant-ho. Esteu al cas del que explica la gent, us hi sentiu també identificats o us emocionen algun dels fils que expliquen? Sí, tot. Perquè aquí hi ha la idea Twitter, que a vegades és anònim, que aquí pot ser tot d'independentistes que estan de fa anys que estan inventant-se tota aquesta història. No és el que pot pensar molta gent, però de moment us tinc aquí, vosaltres 4 aquí. Ens ho han dit, que eren bots. Sí, que eren bots. Ens han dit molts, a molts fils hem tingut, inclús jo sóc la que porto Twitter en aquests moments, i ens ho posen. Otro bot que està no sé què, no sé quanto. Ja ho veus, mires el perfil i tal, i ja veus el que és, no? I clar, nosaltres només fem que dir, no, som persones normals i corrents, Sí, que l'únic... la meva veu no se la creien, tampoc. No. En el vídeo que es va fer, com que tinc, quan parlo castellà, un accent molt català, no, esto es una independentista toda la vida. No, vull dir que no és així, sí. Dues de les coses que heu comentat també, molt important, els mitjans de comunicació, que evidentment us informàveu, alguns de vosaltres, em sembla que la Natàlia també ho deia, mitjans sobretot espanyols o mitjans doncs, que són molt contraris també a l'independentisme. Clar, és important obrir-se i poder escoltar totes les parts, no? Aquí és on això et pot donar també un camp de visió diferent, no? Això, no sé, per exemple, la teva mare, si també ara potser estava també més tancada amb altres mitjans i ara potser s'obre més, o no sé, no? Si això també ho creieu en els fils que llegiu també de gent que s'incorpora, si també fa molta referència a aquesta idea que estaven una mica tancats potser amb una espècie de bombolla, no? Ajuda a comparar, ajuda molt a comparar, però quan veus que hi ha alguna que està passant aquí i realment o sigui, per lo que s'està transmetent a fora no és el que està passant aquí, sí que està bé comparar, però és que costa molt quan són mentides. I després l'altra cosa que heu comentat tots, parleu de 4 fets d'alguna manera potser determinants. Apareix el 17 d'agost, els atemptats a la Rambla, apareix també el 20 de setembre, aquestes detencions dels càrrecs amb aquesta macrooperació que acaba amb aquesta concentració molt gran de moltíssima gent davant de la seu d'Economia. I després hi ha l'1 d'octubre, no? Són sobretot aquests 3 dies, i després afegiríem una quarta cosa, que seria la repressió aquesta de l'estat espanyol, no? Hi ha aquesta impressió també de veure l'estat com un estat que s'està comportant d'una manera poc democràtica, podríem dir, no? Amb gent a aquesta presó provisional de gent que, evidentment, tothom entén que és gent de pau, que tot es havia fet de manera pacífica. Això creieu, i pels fils també que van apareixent darrerament, hi ha són una mica els fets decisius d'aquests 3-4 mesos? Sí, per part meva sí. Jo que els llegeixo tots. Per part meva, totalment. Clar, et portes ara al tema del Ho he de llegir tot, ho llegeixo amb una caixa de Kleenex al costat, ja t'ho dic, perquè sí, és veritat, jo us ho dic sempre, me n'he fet tips de plorar. L'1 d'octubre és el que aglutina més gent dient però aquí què està passant? I perdona que has dit que un estat poc democràtic. Jo he viscut la dictadura, jo ja tinc una edat en què ja era adulta quan hi havia la dictadura. I aquesta dictadura és pitjor que la passada, perquè la passada sabies a qui tenies davant, tenies un dictador, i aquesta no, ens l'han vengut com una democràcia. Però no és una democràcia, és una dictadura disfressada, que encara és pitjor, perquè mai saps per on et sortirà l'enemic. Abans sí que ho sabies, i ara no. L'enemic està, perquè ho diuen ells, que són l'enemic, perquè diuen que nosaltres ho som, o sigui que per això ho dic, I clar, encara és pitjor, perquè van segrestant persones, sempre sota l'amenaça de què pots dir, de què no pots dir, els dibuixants, els que fan rap, els que fan twitters, els que fan no sé què, això, sí, és increïble, no? Increïble. Vosaltres sou optimistes? Creieu que és possible que molta més gent també faci aquest pas que d'alguna manera heu fet vosaltres? De què depèn? Ara ens estàvem concentrant molt en el paper que està jugant l'Estat, i quan parlem de l'Estat és el govern del Partit Popular, però també PSOE, Ciutadans, que d'alguna manera són còmplices de tot el que està passant. Fins a quin punt creieu que més gent es va sumant? Ara dèiem 2 o 3 més fils aquesta setmana.
el Joan també he vist que ell sempre parla de que s'ha d'aconseguir d'alguna manera fins a 200.000, 300.000, mig milió, si es pot, de nous republicans. Fins a quin punt ho veieu factible, tot això, no? Que hi hagi tota aquesta gent que com a mínim ara estigui més alerta a tot el que està passant, no? I digui, faig el pas com a mínim d'informar-me una mica més, com veu fer vosaltres, i que potser això els pot fer canviar. Sou optimistes que realment hi pot haver un canvi de moltíssima gent veient el que està passant? Totalment. Si ho hem fet nosaltres, perquè no s'hi pot sumar més gent, i tant. Jo crec que la repressió també té molt a veure. Ha de ser alguna cosa que a la gent li faci el canvi, algo que l'impacti. I clar, l'Estat ara mateix està... Ho està donant tot per crear... Jo penso que fa més republicans que nosaltres mateixos. Això ho hem comentat, En realitat, això amb els darrers anys, d'alguna manera, ha estat així. El 2009-2010, amb l'Estatut, hi ha un canvi de gent ja catalanista, sobiranista, que fa el pas a l'independentisme, i amb aquesta onada repressiva el que fa és que gent que potser ho veia com una cosa, fins i tot ho rebutjava, com alguns de vosaltres també, i de cop i volta no només ho veieu com una bona possibilitat, sinó que ho defenseu i, a més, us impliqueu molt amb tot plegat, no? Us faig ara una darrera pregunta i després vull parlar amb el Joan perquè m'expliqui això d'aquest llibre, perquè després tots aquests fils que es van penjant a Twitter han de ser un llibre, s'ha de convertir en un llibre. Però com veieu ara la situació? Perquè si dèiem que per part de l'Estat, l'actuació de l'Estat pot crear nous republicans, l'actuació dels partits independentistes, almenys aquests darrers dies, que és cert que hem de donar un temps i que la situació és molt complexa, doncs també pot fer dubtar algú, no? Després de 2.100.000 vots pràcticament el 21 de desembre, i ara hi ha aquest moment d'impàs i una mica de tensions, no sé com ho veieu, no? Una situació que hi ha presos, que hi ha el 155, que hi ha una sèrie d'agressions per part de l'Estat, i aquí, després de les eleccions, hi ha aquest moment d'impàs que hem de veure cap on va, no? Paciència, perseverança, no? I persistència. I persistència. Sou optimistes, també? Confieu que hi haurà un acord? Sí, es posaran d'acord, sí. Sí, d'una manera o una altra, no sabem quina, encara, però i tant, i tant. Jo penso que estan guanyant temps, que es necessita aquest temps, que estan guanyant temps. Hi ha bastanta gent molt ben informada dintre dels que coneixem i seguim, i aquest dematí hi havia uns quants fils de piulades que eren per aquí també. Que expliquen coses que us fan ser més optimistes, no? Sí, perquè són petites coses que estan passant, no? Quan les uneixes, treus unes conclusions i et quedes en pau. I dius, anem fent. El Clàudio m'ho deia abans. Ens preguntaràs de la situació d'ara, militant de la GERC, en una situació ara absolutament complicada, on els partits d'alguna manera també demanen discreció, que possiblement és un moment de vigilar, de no dir masses coses, però clar, com ho veus tot plegat, no? Tu creus que hi haurà acord, que hem de ser optimistes? Jo, principalment, jo crec que a Catalunya estem vivint temps molt difícils. Ja sabeu com l'Estat està responent a tots els passos que estem donant aquí a Catalunya, i llavors hem de tenir paciència, com ha dit la companya, hem de tenir calma, perquè jo crec que sí que hi haurà acord, però que està trigant, però sí, finalment ho tindrem i possiblement assolirem la República Catalana que molts ciutadans de Catalunya desitgem, no? Anem amb el Joan per tancar aquesta... Un comentari d'això. Sí, endavant. Mira, avui em sembla que fa 36 dies que vam començar amb l'etiqueta. 36, Vull dir que... Només? Només. La sensació és que realment això porti més temps, Un mes i una mica. Un mes. Jo els primers dies el que feia molt és preguntar-los coses, perquè també volia saber realment l'entrevista que tu els has fet ara, però jo la feia, anem a dir, contínuament, amb preguntes en el grup. A mi el que em va sorprendre molt és la determinació. És a dir, ja els hi pots preguntar tu, Hi ha alguna opció que facin un pas enrere? Que això sigui irreversible? És a dir, és que no hi és. No hi és. És a dir, ho han dit tots, Ho han dit tots. I són gent que fa 5 mesos de cap manera veien la necessitat. És a dir, per tant, no és allò de dir, bueno, és que ara sembla que estic més cap aquí... No, és que han passat d'un cantó totalment a l'altre. Compte, és el que jo vaig fer amb l'Aznar. A mi em va fer independentista l'Aznar i jo, evidentment, no tornaria... Des del moment que em vaig fer, ja vaig fer el clic, ja mai més, no?
Per tant, la resposta és paciència, perquè cada cop som més, i cada cop això és més sòlid, i cada cop és més fort. Ara, a tots ens agradaria que fos molt més ràpid, això em sembla que també tots coincidiríem. Situem aquest fenomen dels nous republicans, que ara es vol plasmar en un llibre per Sant Jordi, i esteu fent un Verkami, no? Una campanya de micromecenatge. Explica'ns una mica aquest llibre ben bé, com serà o com ha de ser, no? És a dir, el per què del llibre, és a dir, la idea és que si hem de fer, nosaltres ens hem parlat i ningú ha dit que no, entre 200.000 i 500.000 nous republicans, no només nosaltres, vull dir, el país els ha de fer, però nosaltres hem d'ajudar. Per tant, què hem de fer per això? Doncs, a part de que l'Estat ens ajudi, hem de posar arguments o hem de crear un clima que ajudi a que quan l'Estat posi la flama, doncs tot explosioni. Llavors, què hem de fer? Hem de donar més arguments perquè la gent vingui cap aquí. Llavors, aquest llibre creiem que és una manera de fer despertar consciències de gent que pugui fer el clic, o que l'ajudi a fer el clic, perquè l'1 d'octubre l'ha viscut tothom. Potser no tothom l'ha viscut com ells, però tothom l'ha viscut. Per tant, potser si tu, de cop i volta, gent que no ha fet el clic llegeix aquells fils, pot ser que acabin fent el clic. Per tant, aquest llibre és una de les eines que hem dissenyat perquè ajudar a fer el clic a més gent. És un llibre que creiem que s'ha de regalar, és a dir, el farem el més barat possible quan surti d'allò perquè es pugui regalar a tots els amics que tinguin dubtes, familiars, etc. Però això, i torno als 36 dies, és una de les coses que farem, o que volen fer. Aquí jo sempre els dic, jo soc el vostre dinamitzador, us ajudo, però sou vosaltres qui heu de fer la feina. I heu de fer el que vulgueu. Però està previst de fer el de Cartes per la República algo similar, és a dir, enviar a les bústies els fils que ja estan dissenyats, ja estan triant quins els agraden més, com ho faran, han triat 8 o 10 o 12, i farem una campanya d'embustiada, perquè a totes les bústies que es pugui es trobin fils d'aquests. Això pot tenir una força que no la sabem, però pot ser molt important. I qui diu això, doncs, moltes més coses que ara hi ha 6 o 7 equips treballant, ja. Vull dir que són 40 i pico i hi ha 6 o 7 equips treballant. Vull dir que de coses se'n faran moltes, el llibre crec que pot ser un dels estrella, però de coses no en pararan de fer. Vull dir que si en 30 dies s'ha decidit això, doncs ja veuràs. Doncs hi ha aquesta campanya, micromecenatge, que va començar ahir, em sembla. Sí, a Verkami, qui vulgui pot anar, a verkami.com i buscar-lo. Em sembla que portàvem ja un 30 i pico % en un dia, vull dir que no sembla que haguem de patir, però evidentment quan abans estigui millor perquè puguem tirar endavant la producció. Vull dir que... Escolta, doncs moltíssimes gràcies als 4, la Sandra, el Claudio, la Natàlia i l'Àngels. Moltes gràcies a aquests 4 nous republicans que ens heu acompanyat avui a l'illa de Robinson per poder entendre una mica millor també què és tot aquest fenomen dels nous republicans a les xarxes. Moltes gràcies. I gràcies també al Joan, però al Joan li demano que es quedi. Ara nosaltres fem una pausa per la publicitat. Quan tornem farem la tertúlia habitual. Se'ns afegiran el Ferran Espada, el Jordi Grau i la Teia Bastons, i la centrarem sobretot amb la declaració de Mireia Boya al Suprem i també amb aquesta esquerda que s'està obrint després de les eleccions aquí a Catalunya, però sobretot amb les darreres enquestes del CIS entre Partit Popular i Ciutadans. Ho hem vist avui al Congrés. 5 minuts i tornem de seguida.